Sigueu benvinguts a Kawaii Diana. I avui farem slime glow in the dark. jo tinc el color groc, suposo. I jo el verd. A veure com sortirà això, xiquet. Chupito que està buit. Chupito que està buit. Guaita, quin bon. Passat una mica, No s'ho repartir, veus? Mitat i mitat. Vai! Només. Au, una mica. Que maníac. I ja està. Líquid de lentilles. No té més. Una mica. Una gota. Una gota? Sí, he ficat una gota. Algun problema? Jo arreglo. I ja està. I això també ja està. Hola, t'ha passat? Hi ha més detergent que slime? Hi ha més. Necessita més detergent. Oh, sí. Se me cau. Se me cau. Fica-li líquid de lentilles. Hola. Que poca cosa. Fica-li més detergent. Tienes massa pegades. Ahí estamos. Sempre me'l tinc que acabar ficant jo. No! Ja! Ja? Això ja està. Ok. Això no està. Uah. No sé, Queda un color celeste així guapo. sembla una sargantilla el meu. Ai, mi sargantilla. Hola, que xulo. Sí. Ai. Està calent. Hombre, ha estat amassant. La Diana ha quedat... Això groc no és, o sigui, si algú el veu groc, El pot era o sóc groc. jo, o és que això no és groc. El pot era groc, però el detergent és blau. Així que un i l'altre... Fa verd, però blau tampoc. Jo vinc a tocar-me. Bueno, aquest ha quedat algo duret. Algo duret, però és manejable. A veure... Però per què el teu brilla i el meu no? Like si voleu més Glow in the Dark. El farem d'altres colors. Si en trobo. I Hamavits també en farem. Ara mateix. Però Al pròxim vídeo. això serà si li doneu like i us subscriviu a Kawaii Diana. compartiu i... Ciao, ciao!